Professor Sant Jaume I. Quin estudis té? Soc llicenciada en Ciències de l'Activitat Física i l'Esport i diplomada en Magisteri d'Educació Física. De quina matèria o assignatura ets profe? D'Educació Física. A quin curs? Aquest any a primer d'ESO i tercer d'ESO. Quants anys porta com professor? Professora, aquest és el 10è curs. Quants anys porta a l'Institut Jaume I? L'institut, aquest és el tercer. Assignatura professora preferida? Quan anaves a l'institut? La física. L'assignatura que més t'agradava? Que menys m'agradava? Matemàtiques. Has treballat alguna cosa diferent? Sí, he treballat en una botiga d'esports, he treballat de socorrista, de cambrera, de monitora, en casals d'estiu i en esplais. Moltes gràcies. De res.